convoca, parla amb tots els directius, avisa amb el Cruyff que l'any que ve no serà entrenador del Barcelona, però prepara't perquè tindràs molts problemes. Crec que va ser caòtic, insults, amenaces, hasta contra els difunts. I dic això perquè jo no puc tindre un professional que guanya 300 milions de pessetes i que no tingui una dedicació al club. No puc tindre un entrenador que guanya 300 milions de pessetes i es dediqui la setmana que ve a anar a Andorra a vendre apartaments. No, jo tinc un entrenador que guanya 300 milions de pessetes no pot anar a inaugurar bancs a Andorra. Va demanar la destitució del Puig de Garreta, aquest no el vull, i fabriquem un porter suplent. El futur del Barcelona és fabricar un porter suplent, familiar, i d'aquesta manera ja tenim el futur del Barcelona. Fabriquem el seu fill perquè pugui jugar, i per tant perquè pugui jugar, i que no tinc res contra el fill, però el que sí és cert que el fill mana més que els entrenadors del Barcelona, avui s'ha demostrat, per exemple, en què el Reixac ha demanat un canvi i ell ha imposat el seu canvi. Això ja ho feia el Barcelona Atlètic, imposava els canvis. Resulta que perquè jugui el Cruyff es carreguem el Laudrup, es carreguem el Salinas, es carreguem el brasileny. Home, sap bé que el seu fill tingui que jugar, però tenim que organitzar el futur.